com no, anem a continuar el programa Si ja prop de tu, i tenim un convidat molt especial que ve del món de la política. Us presentem a Vicent Mompó. Benvingut, Vicent. Hola. Què tal, Vicent? President del Partit Popular de la província de València, portaveu del Grup Popular en la Diputació de València i alcalde de Gavarda. Què de la tal? Comarca. De la comarca, de Gavarda. De... Sí, sí, de Gavarda, de la comarca. Ah, dic. de la comarca, sí, sí, sí. A Gavarda, quina població té actualment Gavarda? Gavarda, l'últim cens estem parlant de... no arriba a 1.050 habitants. 1.050, imagina que tens una connexió directa amb els veïns i veïnes, no? Sí, al final ser alcalde de... d'un poble xicotet això, no? Sí. Tot diguem que per lo bo i per lo mal, més per lo bo que per lo mal, no? Al final la gestió és quasi de proximitat. De l'Ajuntament de totes les cases del poble. Molt bé. Sabem que ja comencen a caldejar-se els motors per a les pròximes eleccions municipals i autonòmiques. Com a polític, hi ha una llarga experiència, com valoraries la situació actual que està vivint la província de València, tant a nivell econòmic com a social? Som més complicats, al final, a veure, si mirem, si retrocedim un poc la mira i vinguem de la pandèmia, pareix que tot el que vaig a passar pues, tinguia que ser positiu, no? Si ens parem a pensar quan estem tancats en casa, pues, ja estem eixint, ja comença això a fluctuar, i jo crec que això és important, però l'economia, i sobretot a nivell social, no? A nivell social me preocupa, no? Me preocupa com a polític, pues, per exemple, pues, que la gent no grega en els polítics, els últims casos que estan eixint pues, ajuda poc. I sobretot a nivell econòmic, en una província on primordialment visquem de l'agricultura, del turisme i de la indústria, doncs de l'agricultura jo crec que, i menys així en la Ribera, no cal parlar, al final tot puja de preu, menys els nostres productes, i pareix que tots guanyen diners menys els nostres agricultors, així el sistema és impossible que aguante. A nivell industrial igual, a nivell industrial al final, ara mateixa, sabeu que hem estat governant un tripartit, quanta menys, d'esquerres que no creu i no se n'adona que baixant impostos se pot generar riquesa i bueno, no fa molt ja, sabeu que València ha passat de ser la tercera gran potència a nivell nacional a ser la quarta perquè ens ha adelantat Andalusia precisament en una política d'impostos que creu en ajudar les indústries i en ajudar a nostres veïns i a nostres veïnes perquè imaginen, no? I inventen negocis per a poder generar riquesa. I després a nivell de turisme, pues, evidentment, com de dia, vinguem d'una època molt complicada i pareix que poquet a poquet vaig a millorant, però per exemple impostos com la taxa turística i tal, ara mateix pues, no ajuda tampoc a que n'hi confiança, no? Entonces això, juntament amb el que estàvem comentant, pues, al final hi ha un clima social que jo crec que respira canvi, està clar que l'únic projecte alternatiu a l'actual govern és el projecte del Partit Popular i estem treballant per poder tornar a il·lusionar als valencians i fer-los veure, no? que un canvi és possible i se pot recuperar, no? i se brillantor i se llum que tenien no fa molt. Entenc. A més, com hem dit al principi, eres alcalde de Gavarda, és una situació interessant perquè per una banda tens una visió de lo que és una xicoteta població d'un municipi de 1.000 i pico habitants, no? Quina és la teva visió sobre la necessitat com a alcalde de les poblacions menudes? Per exemple, sabem que moltes vegades es costa molt arribar a prendre decisions en temes d'infraestructura perquè no tenen disponibilitat econòmica per a poder arribar a elles, a fer-les efectives i necessiten també una implicació, com per exemple tu estàs en la Diputació de València com a portaveu del Partit Popular. La importància de la Diputació de València, vinc a tractar en aquest tema, que la pregunta que te vaig a fer, sabem que per exemple que l'Ajuntament de Gavarda ha rebut 5.363 euros per exemple del Servei de Medi Ambient de la Diputació de València per a finançar la quota del Consorci de Bombers. És un exemple. El que vinc a dir-te és quina importància té la Diputació en aquest cas respecte a les poblacions menudes que no tenen la capacitat econòmica per arribar a fer unes grans infraestructures o poder donar un servei de qualitat al ciutadà. La importància és vital. Al final, jo crec que l'important no és que Vicent Mompó sigui portaveu del Partit Popular en la Diputació, sinó l'important és que els alcaldes, no, dels municipis xocoteig, siguem els que estem representats en la Diputació, és que estiguem ahí per a prendre decisions, sobretot perquè és una institució que el Partit Popular ha de fer sempre, sempre l'han de fer com a vital, precisament per a municipis com el meu, que pareixia que el Partit Socialista i Compromís estaven en contra i volien fer-la desaparèixer i ara governant-la pareix que se n'adonen de la importància que té de cara als pobles.
perquè te facis una idea, els pobles de la província de València serien pràcticament incapaços, ja va de 5, 6, 7 afortunats que per situacions molt excepcionals econòmicament pues, se ho poden permetir, però no s'hauria dit un percentatge, però més del 90% dels municipis sense les aportacions de la Diputació seria impossible realitzar inversions tan importants. No estem parlant d'inversions únicament per a millorar els nostres pobles, que també tenim dret, sinó inversions en quant al sistema d'aigua potable, inversions en quant al sistema de clavegram, inversions en quant a arreglar voreres, arreglar el sistema de faroles, inversions que qualsevol poble d'avui en dia no pot no tindre. Encara falta molt per fer, encara falta, per exemple, pues, que tots els pobles de la província de València tinguin fibra òptica, que fa uns anys pareixia que això era com una cosa molt sibarita, però avui en dia no podem aspirar a no decreixer, no podem aspirar a poder a replegar empreses, a poder a tindre gent, no?, que treballi des de casa sense tindre mitjans de comunicació com cal. I per a totes aquestes infraestructures és vital la Diputació. Els pobles com el meu no podríem tirar avant, no podríem mantenir els servicis que tenim sense les ajudes de la Diputació. I no n'hi ha que oblidar que això no és donar-li servicis als pobles, és donar-li servicis als valencians i a les valencianes. Al final, el que no pot ser és generar veïns de primera i veïns de segona o de tercera. Jo crec que hem de pelear, perquè també és bo per als grans municipis, no? És bo per als grans municipis que els xicotes tinguin servicis, perquè si els xicotes tinguin servicis no anirem a saturar els dels grans. I jo crec que és important que cada un puguem viure on decidim i que decidim on decidim, tinguem més o menys, sabem que mai anem a tindre els servicis que pot tindre una capital de comarca com és Alzira, però bueno, per això també la tenim i podem vindre quan ho considerem o quan ho necessitem. Però és important que els pobles puguen tindre també els servicis que es mereixen i els que paguem per a tindre, que no n'hi ha que oblidar-ho. És evident, sí, a més que, per exemple, la Diputació de València, tu estàs ahí sabedor que té un finançament directe de l'Estat, en aquest cas, i és de suma importància, com has comentat ara. Què passa, per exemple, el tema de la finançació de la Comunitat Valenciana, que anem a ampliar una miqueta més la mirada més allà de la província, què passa que passen els anys, passen les dècades i la Comunitat Valenciana sempre té una infrafinanciació respecte al número d'habitants, respecte a altres autonomies. Què passa? Perquè ja no parlem de sigles polítiques, van passant els anys i sempre hi ha una... Ahir sí que pensa que tots els partits polítics esteu d'acord, hi ha una infrafinanciació de la Comunitat Valenciana. Com es poden arreglar aquestes coses? De fer més un mirar, jo això ho he reflexionat moltes vegades. El primer, sobretot, tots els grups polítics, com molt bé tu has dit. Està molt bé que discutim en la Diputació, que discutim en les Corts, o que discutim on hi hagi que discutir. Però quan deixem de la província de València, quan deixem de la Comunitat Valenciana, hem d'anar tots a una. Jo crec que ningú partit polític, que a vegades diguem tonteries, va anar en contra de que arribin més diners a la Comunitat Valenciana. Jo crec que qualsevol partit polític que tingui representació en la Comunitat Valenciana va desitjar que així no siga. Hauríem de tindre altura de mires, perquè dius, no anem a parlar, no va ficar-li colors a aquesta discussió, però jo sí que vull recordar una cosa, el Partit Popular, que ara està en l'oposició, no va ficant-se camisetes ni cridant com si estiguin en boixos per el tema de la financiació, de que és injust i tal i qual. És que estan ara, que ho fem quan estan en l'oposició, però és que ara estiguin callats. Això sí que és un tema que no podem permetir. Jo crec que és que estem així perquè els nostres veïns ens han elegit perquè estiguem, que no n'hi ha que oblidar-ho. O sigui, al final, els polítics són representants del poble, no hem d'oblidar quins són els interessos del poble. I en aquest cas hauríem d'alçar la veu, hauríem de fer el que faci falta, perquè jo de la financiació, això és com el del municipalisme o com el de ser de poble, no? Que quan venen eleccions tots som municipalistes i quan venen les eleccions tots volem denunciar la falta de financiació. El curiós d'això és que és mateix, jo no he sentit a ningú polític a nivell nacional, siga de la comunitat, ja no només dirigents nacionals, sinó dirigents autonòmics d'altres regions, que no admetisquen que la Comunitat Valenciana és de les pitjors finançades d'Espanya. Però a mi això, sí, està molt bé, no?, que donem llàstima, però jo no vull donar llàstima. Jo el que vull és no tindre més que ningú, però al final que ens arribi el que ens toca, perquè no n'hi ha que oblidar-ho també. O sigui, això no estem parlant d'una partida de truc a veure qui té més i qui té menys. O sigui, estem parlant de recibir diners perquè la sanitat sigui millor, de recibir diners per a tindre més col·legis, de recibir diners perquè les ajudes socials puguin arribar als nostres veïns, i no tenim per què estar aguantant ja tants anys, que n'hi ha que regidors d'Espanya que pareix que estiguen ja en el 2030 i que nosaltres estiguem encara no hem arribat al 2000. Jo crec que és de justícia, però no només és de justícia reconèixer-ho, sinó que és de justícia ja
és agarrar el bou per cuernos i fer lo que toca i modificar la llei perquè ens arribi tots, com a mínim, pues, si no igual, perquè sabem que no totes les comunitats tinguem els mateixos recursos, i això entra dins també de la política, però que n'hi ha un repartiment just. Molt bé, i anem allà, perquè sabem que el teu gran treball que estàs desplegant, sobretot com a president provincial del Partit Popular, de cara a les eleccions, sabem que és una meta, però també és un començament d'un nou període. Quina és la visió que tens tu respecte als teus companys? Vull dir, evidentment s'han triat ja els candidats, les candidatures fetes, sempre hi ha friccions, evidentment, quan se presenten unes candidatures en un municipi. M'imagino que ja, en aquests moments, quina és la teva visió del Partit Popular de cara a les eleccions? O sigui, què podeu aportar? Al final, el Partit Popular és l'alternativa de govern als actuals governants. Això és una evidència. En els pobles on governem, doncs es mantindrà el govern, per supost, però a nivell provincial, a nivell autonòmic, a nivell nacional, el Partit Popular és l'únic partit que pot canviar les polítiques actuals. Això és una evidència. I com te deia, no? Jo sóc un fer defensor, no només com a alcalde, sinó com a president provincial, no pot ser d'una altra forma, de que la política comença des de baix. Al final som nosaltres els que estem treballant, estem buscant bones candidatures en tots els nostres municipis. Estem tardant, això ho he explicat moltes vegades, no? Si demà foren, no les eleccions, però si demà acabarà el termini per a presentar candidatures, el Partit Popular estaria en disposició de presentar candidats i candidates en tots i cada un dels municipis de la província de València. O sigui que no n'hi ha que oblidar que estem preparant, com dic jo sempre, no estem preparant candidats, o sigui, estem presentant futurs alcaldes i és important elegir els millors, no? Perquè no solem ens representen, sinó que després puguem administrar de la millor forma possible els nostres ajuntaments, que al final són els nostres veïns. I ara mateix és el que te deia, jo crec que el Partit Popular és l'únic partit que desperti il·lusió, això sabeu també els nostres líders. No sé, fa unes setmanes tinguem una intermunicipal en València on tots volien estar prop d'Alberto Núñez Feijóo, on tots volien estar prop de Carlos Mazón, i és una cosa que, per exemple, el Partit Socialista no pot fer, i és una cosa curiosa, no? És una cosa curiosa que tots vagin amagant a Pedro Sánchez, que pareix que els pobles no vulguin que vingui Ximo Puig, i si ells, que són els que es coneixen, no volen fer-se fotos, no volen que se relacionin amb els seus jefes, doncs jo crec que indica la situació actual que estem patint. El Partit Popular és l'única alternativa possible per a canviar les polítiques actuals, i estem treballant i tenint equips potents perquè la gent se n'adore, perquè la gent confia en nosaltres i perquè la gent se torni a il·lusionar. Perquè al final la política també va d'això, de tornar-nos a il·lusionar, de tornar-nos a creure el que som, de no estar jugant a somiar en països imaginaris ni en copiar-nos a altres comunitats autònomes. La Volta Valenciana, jo crec que ja tinguem trajectòria cultural, tinguem llengua pròpia, tinguem tradicions, tinguem moltes coses per estar orgullosos, i hem de tenir un partit que estigui orgullós també d'això i que torni a il·lusionar la gent. Vicent, la gent no ho sap segurament des de casa, però com a professional, bueno, eres llicenciat en l'activitat física de l'esport, si és l'activitat física de l'esport des de 2005. Per tant, imagina que tens una sensibilitat especial de cara a l'esport. Sabem que l'esport des de casa ho saben, perquè així ho recalquen molt, que l'esport, per exemple, és molt important per a evitar estrès, per a evitar ansietats, perquè és molt bo per a la salut mental. Què opines sobre el fet de que poguera construir-se un autèntic pla estratègic sobre l'esport? Ara mateix, aquesta mateixa setmana, no? El nostre president Carlos Mazón ja ha anunciat precisament que se poden degravar fiscalment tota la gent que fa esports, no? D'anar als gimnasos, de gastar diners en activitat física. L'esport a dia d'avui, no? Jo ara tinc la desgràcia, això és problemes de la política, no? Jo pràcticament tota la meva vida ha estat arrelada a l'esport. Ara el poc que faig d'esport és veure els meus fills com el practiquen, però bueno, fer esport és a dia d'avui, jo crec que ningú ho pot dubtar. No sols per la moda actual ja, que pareix que inclús hi ha una moda, no? De que avui vas per els pobles i tots van per la ruta del colesterol, que diguem tots, o tots estan fent sí. running, o estan corrent per la muntanya, o van en bicicleta, o en les piscines. Vull dir, avui en dia la societat s'ha mentalitzat, i jo crec que també per això mos mantinguem en una edat ja considerable i aparentment bé, no? Perquè la gent també se cuida i es dedica a fer esport. A més que vivim en una província que en això som afortunats, no? Tinguem un horatge, encara que ara estos dies està fent un poc de fred i ja estem en març, bueno, ja esperem que pront acabi, però vivim en una província que jo crec que això ho hauríem d'utilitzar més, no? No només en quant a turisme, sinó en quant a aquests privilegis que tenim, que quan venen tots se queden meravellats i que nosaltres moltes vegades no li donem valor. Clar. Ja per finalitzar, sabem que estàs molt ocupat i tens que anar-te'n a seguir, imagina't treballant dia a dia amb el Partit Popular, però sí que m'agrada fer una pregunta a tots els convidats,
al voltant del que veniu del voltant de la política, que esteu presents cada dia, Vicent, què guanyes com a polític, per exemple, quan eres alcalde, o portaveu del Partit Popular en la Diputació, o president del Partit Popular Provincial de València, què guanyes com a polític i què es perd? I són dues coses que apareixen en la mateixa manera, perquè quan tries una cosa tens una elecció, evidentment és voluntària, també se perden les altres, no? Què guanyes i què es perd? Jo al final no sé què se perd. No sé què se perd perquè estic ja clavat. Jo soc una persona que quan me dediques projectes ho faig en cos i alma, no? Al final és veritat que jo ara, si te diguera que dir un punt negatiu d'estar en el món de la política, doncs al final doncs, que no puc dedicar-li tot el temps que voldré als meus fills, de compartir temps amb la família, no? Els meus amics, però és que estic convençut que si no estigués en política i continuara, no? en la gestió deportiva, també seria un poc igual, no? Perquè al final, com diem a mare, no? Faena cada un veu la que vol, no? I hi ha gent que no veu faena i hi ha gent que no para de fer-ne. Al final, quan te claves en un projecte tan important com és liderar un partit a nivell provincial, doncs jo crec que per a que els altres treballen, el primer que tinc que treballar sóc jo, no? I lo positiu és això, lo positiu és ajudar a canviar aquesta societat, no? Jo sempre dic, a vegades ho dic un poc en vergonya perquè pareix que no s'entenga, no? Però jo encara tinc aquesta part romàntica de la política de que vinguem així a canviar les coses, no? Jo sempre dic que la generació anterior a la meua, jo sóc fill de treballador i treballadora que s'han deixat l'esquena, les mans i s'han deixat tot perquè la meva setmana jo poguessin tenir una carrera i viure i el cap de setmana poder disfrutar un poquet dels amics, no? I el que aspirem és, o el que aspire, no? És a col·laborar en aquesta societat perquè per almenys els nostres fills com a mínim tinguin el mateix que hem tingut nosaltres, que de moment no pareix que anem pel bon camí i hem de pensar en això, en un futur que és el futur que ens espera i quedar de motos venen altres i hem de cuidar-ho tot perquè ho puguin disfrutar igual que nosaltres. Moltíssimes gràcies, Vicent Mompó, ha sigut un autèntic plaer tindre d'ací. Recordem, Vicent Mompó, president del Partit Popular de la província de València, portaveu del Grup Popular de la Diputació de València i alcalde de Gavarda. Un plaer que hagis vingut ací a prop de tu, que hagis destinat un temps a nosaltres i als espectadors que estan a casa. El plaer és meu i com ho dieu, així estic. Fins pronte.